Hola, jo em dic Fèdua i avui des de la Biblioteca Districte 6 de Terrassa us volem recomanar 2 llibres relacionats amb l'humor. Aquest és el primer llibre que s'anomena L'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra, de Jonas Jonasson. Aquesta novel·la va adreçada tant per a joves com per a persones adultes, en la qual es relaten successos d'Alan Carlson, que és el protagonista de la història, que decideix escapar-se per la finestra de la residència on es troba justament abans de fer els 100 anys. A partir d'aquest fet, Alan passa per situacions bastant difícils d'imaginar, però amb l'humor que s'introdueix en cada situació d'aquestes ho fa especial. Per tant, és una novel·la bastant fàcil d'entendre i de llegir, també bastant surrealista, original, divertida, entretinguda i molt plena d'ironia. El segon llibre que us recomanem és aquest, i es diu Encanteris, d'Emily Gravett. Aquesta és una petita història que va adreçada a infants, tot i que també poden gaudir-hi joves o adults. És una història d'un gripau que desitja moltíssimes ganes convertir-se en un príncep. És un gripau que li agrada molt disfressar-se i jugar a personatges imaginaris. Per tant, és un conte en el qual hi trobem moltíssima imaginació i ho podeu veure en el mateix moment d'obrir el conte. Finalment, tant aquest llibre com aquest altre els podeu trobar a les biblioteques públiques de Terrassa.